atesos un seguit de canvis que Google ha fet en la manera de treballar del Drive, que ens bloqueja l'accés a informació per un tema de redundància en intentar arribar a aquesta informació, hem hagut de fer una nova versió del vídeo 11 on us expliquem com fer un mapa des de dades que tingueu penjades al Drive. De fet, el que perseguim és el mateix que ja fèiem, però us ensenyarem una altra manera de procedir. Anem a fer un nou mapa directament aquí des de la meva via privada d'Instamaps. Fem un nou mapa i aquest mapa el que perseguim és posar-hi una informació relativa a arbres de Barcelona, en aquest cas extretes dades obertes de l'Ajuntament. En aquest cas és informació de veritat i és informació dels arbres del carrer Biscaia. Aquí tenim l'Excel, anem a obrir-lo per visualitzar-hi la informació que hi ha dintre i entendre una mica el que perseguim. Aquí tenim l'arxiu, a la primera columna el nom de cada un d'aquests camps, una sèrie d'informació relativa a 27 arbres, alzines, tipuanes, xiprers, on estan les coordenades, aquí les columnes latitud i longitud, WGS84, i una sèrie d'informació relativa a aquests arbres. D'acord. Això és un arxiu que, a hores d'ara, està senzillament en aquest ordinador. El primer que hem de fer és posar-lo en el Drive. Doncs anem al Drive, logonat amb el meu compte de Google, i anem a crear una pestanya nova per ser ordenats, aquí, de dalt a l'esquerra, New Folder. Molt bé, i es dirà Arbrat. D'acord, creem aquesta carpeta, Arbrat, entrem, és una carpeta que a hores d'ara està buida. Per tant, el que farem és anar a la nostra carpeta i senzillament arrossegar drag and drop en aquesta nova carpeta de Drive, doncs aquesta informació. Ja la tenim. Molt bé, això a hores d'ara segueix sent un Excel, però anem a obrir-lo. Si fem doble clic, Drive ens mostra la informació que hi ha dintre, però ens la mostra en mode visualització, no la podem editar. Per editar-la hem d'anar aquí, a dalt, centrat, Open With, i no la podem obrir en Excel en aquest cas, sinó que l'hem d'obrir en Google Sheets, que és l'equivalent a l'Excel de Microsoft, però en aquest cas en el núvol. Aquella mateixa visualització de les dades que vèiem abans és aquesta mateixa visualització on tenim 27 arbres més la fila inicial. Recordem, això ara és d'ara és un Google Sheets, sí? Instamaps no llegeix directament aquest format, però si venim a File, podem publicar sempre aquest format com a, per exemple, Microsoft Excel. Sí? O sigui, el que farem és emular, malgrat que és un Google Sheets, emularem, farem una sortida com a Excel. Noteu que també podríeu fer-ho com a CSV i diferents formats, d'acord? Aquest, en aquest cas, és el format obert ODS propi dels fulls de càlcul. Fem-ho, però, amb Microsoft Excel i publiquem. En publicar, el que fa Google Drive és donar-nos l'enllaç en aquestes dades. Noteu que acaba dient output igual a XLSX, que el que ens està dient és que en realitat ho està exposant com un Excel. Copiem aquesta informació. I aquesta informació, tanco, és la que anem a utilitzar Instamaps per enllaçar aquestes dades amb el mapa. Venim a dades, es tracta de dades en el núvol i enganxem l'enllaç que acabem de copiar aquí. Núvolet, cap a Arbrat, fitxer en format doncs, Excel, perquè així l'hem exposat, sí? Camps, doncs hem vist que eren longitud, barra baixa, majúscula WGS84, i latitud, barra baixa, WGS84. Hem d'haver-ho posat bé, seleccionem el sistema de referència cartogràfic, ara mateix longitud i latitud 43-26. Això ho deixem en dinàmic, en estàtic pujaríem les dades als servidors d'Instamaps, en dinàmic consumirem aquestes dades directament des de Drive, de manera que si actualitzem en nous arbres aquestes dades, doncs directament al mapa s'haurà actualitzat visualment sense fer res més directament en Instamaps. Afegim la capa,
diguem, basada en les contrasenyes, i aquí, en aquest blanc, veieu una sèrie d'arbres, sí, aquí en tenim un altre grup, aquí a la plaça Ferran Reyes, cliquem aquí per veure la informació, i aquesta és la informació relativa a aquest arbre. En aquest cas es tracta d'un pruner, amb aquesta longitud, latitud i la informació relativa. Molt bé, aquest, el primer que farem és categoritzar-lo per donar-li un sentit més enllà de que tots estiguin ubicats i clicant veient la informació, senzillament aquí en el botó groc, estils, categoritzem en funció d'aquesta capa, que és l'única que tenim, en funció del camp, nom en català, hi ha alzines, hi ha pruners, hi ha tipuanes i hi ha xiprers. Molt bé, doncs el que farem és canviar, ficarem l'alzina en vermell i la tipuana li donarem un color més ataronjat, que es noti una mica la diferència, aquest suau, sí, perquè ja veureu que ens interessa prioritzar una mica l'alzina, perquè ara, en acabat, afegirem una altra alzina. Categoritzem. Instamaps procedeix a la categorització. Noteu que hi ha un color per cada arbre, sí, per cada tipologia. A la prellegenda que teniu, botó verd, llegenda, teniu aquí la prellegenda, on a més ens informa de quants, una alzina, 15 pruners, etc etc. Això és la prellegenda, després en el moment de publicar sempre l'acabem millorant i fent-la pròpia. Aquest mapa el podríem publicar ja directament, podem anar directament a publicar-lo, ja tenim un mapa senzill del que nosaltres volem. Botó groc, publiquem, en el moment de publicar requisit el nom, arbrat, novament, podríem ficar arbrat del carrer Biscaia, publiquem aquest mapa. Molt bé, ja el tenim aquí publicat, anem a visualitzar el mapa resultant. Ah, exacte, aquest és el mapa resultant, amb aquesta capa mare i amb aquesta categorització i aquí amb aquesta llegenda. Els mapes dinàmics tenen de bo que a mesura que nosaltres modifiquem la informació que hi ha al Drive, hores d'ara, el mapa també s'actualitzarà directament amb aquesta informació. Aquí tenim unes coordenades d'un nou arbre que ens ha passat, es tracta d'una alzina i el que anem a afegir nosaltres és aquesta informació en l'arxiu Drive que tenim aquí encara obert. Sí? Hem copiat la longitud, perdoneu, hem copiat la latitud, sí? Arreglem-ho ràpidament, ja està. Anem, tornem per ara sí agafar la longitud i finalment agafem el tipus que és una alzina, copiem i enganxem a la columna que correspon. Molt bé. Aquí podríem afegir altra informació, copiem, enganxem, aquí ja no es tractaria d'aquest número, sinó del número 399 del carrer Biscaia, i hauríem d'anar afegint doncs, aquesta informació relativa a la categoria, al tipus, etc etc. El que sí que farem és afegir un codi, senzillament, modificarem això per una Z. Sí? Això ho hauríem de fer d'acord amb la codificació aquesta. Molt bé. Com que estem treballant en el núvol, sí, recordeu que, com diu aquí dalt, all the changes saved in Drive, a mesura que nosaltres anem treballant, Drive va salvant, Instamaps treballa de la mateixa manera, són els programaris web treballen així. Molt bé. Com que hem fet aquest afegitó, només refrescant el mapa que tenim aquí, sí, a Instamaps, a la publicació, en aquí, ja ens hauria d'aparèixer aquest nou arbre que hi hem afegit. Per refrescar podem entrar i sortir o senzillament prement la tecla F5 en qüestió d'escassos segons, com a molt en funció dels servidors, la volta que facin els servidors de Google. Doncs aquí, en aquest punt d'aquí, tenim una segona alzina, aquesta d'aquí, que és la que, si cliquem aquí, recuperem tota la informació, doncs sí, hem vist com s'actualitza aquest mapa sense fer res més. O sigui, el que es tractaria és d'anar afegint-hi nous, això, nosaltres treballem, o els jardiners, en aquest cas, podrien treballar directament en el Drive, i d'aquesta manera anar actualitzant aquesta informació, i de cara a Instamaps es tractaria d'un mapa dinàmic depenent de la informació que hi consti a Google Drive.